pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia preveu una baixada d'alguns impostos dirigida a fomentar la construcció o lloguer d'habitatge. Els centres educatius, des d'avui, lliures de mòbils. El Ministeri d'Hisenda ha donat llum verda a l'Ajuntament de Gandia per a que puga bonificar gravàmens, com ara l'impost de construcció o l'IBI, sempre que la seva finalitat siga fomentar la construcció o el lloguer d'habitatge. La idea és que la modificació de les ordenances fiscals que puguen permetir esta baixada d'impostos sigui immediata, per a que s'aprove per plenari municipal este mateix mes i entre en vigor ràpidament. Però com es concretarà esta rebaixa fiscal? Parlem de tres mesures. La primera d'elles és la bonificació màxima del 95% de l'ICIO, dirigida a fomentar la construcció de VPO. Una altra iniciativa és la rebaixa durant 6 anys del 50% de l'IBI per a habitatges de protecció pública. I l'última, una altra bonificació, en este cas del 95% en el rebut de l'IBI per a propietaris de pisos buits que vulguin permetre el lloguer dels seus habitatges. I és que no es tracta d'una qüestió menor, perquè es calcula que a Gandia hi ha més de 3.300 immobles que estan buits i es podrien llogar. Per tot això ens diuen des del Ministeri d'Hisenda que l'aprovació de les bonificacions plantejades no posaria en risc la sostenibilitat financera de les nostres arques públiques. Al contrari, serviria de garantia d'ingressos futurs per a l'Ajuntament, perquè construir obra nova o tindre vivendes a disposició del mercat suposa ingressos futurs garantits i, per tant, generació d'economia en la nostra ciutat. El delegat d'Habitatge de Gandia, Salvador Gregori, ha reconegut que estos estímuls per a la construcció o lloguer tenen un caràcter immediat i, pel contrari, és que posarà en marxa la Generalitat, es calcula que els seus efectes no es visualitzaran fins a l'any 2027. La Generalitat Valenciana en aquests moments ha optat quasi tot per la nova construcció, són mesures de mig i llarg termini, com és la construcció de la vivenda nova, que és una cosa que es té que fer, és necessari, però els seus resultats es manifestaran en 2027 si tot va com tenen previst i ojalà les previsions se complisquen, perquè sempre és bo que la gent pugui disfrutar d'una vivenda, però no podem esperar, no podem esperar. Demores amb la cita prèvia per al Servei d'Inspecció Tècnica a Gandia. Per abril de 2023 el servei passava a gestió pública de la Generalitat després de 25 anys en mans del sector privat. Un any i mesos després es continua parlant de problemes amb la cita prèvia. Molts usuaris no poden obtindre una data abans que els caduque l'última inspecció tècnica. A la pàgina web de l'estació de Gandia no queda cap cita disponible fins a juliol. Tengo que pasar la ITV en junio. Me sonó algo de que la ITV iba muy mal aquí. He venido a preguntar y me han dado para el mes de julio, pero no aquí, en un pueblecito que se llama Ondara. Ya pasada la ITV, me figuro que cuando vaya allí o me paren, no me vayan a multar. Por eso me han dado este papel. Aquí me han dicho 4 meses de demora. Algunes persones proven acudir directament a l'estació d'inspecció tècnica de vehicles i demanen la cita presencialment. Si hi ha sort, podran ocupar la data d'alguna cita cancel·lada a última hora. Vaig demanar cita, però no n'hi havia cites. No, és que no n'hi havia res obert, no n'hi havia res. I llavors la xica em va dir, torna a vindre un altre dia i anar tornant tota la setmana. Fins que el divendres passat vas pillar que n'hi havia una baixa, avui dilluns. Ens centrem en la 11a Fira del Motor de Gandia que finalitzava ahir. Encara que és un poc pronte per a donar dades concretes, el president de l'Associació del Motor de la Safor, Víctor Moll, indicava que aquesta cita ha estat tot un èxit, on s'han batut rècords pel que fa al nombre d'operacions de venda. Diversos factors s'han aliat per aconseguir aquests magnífics resultats. El pont de maig, que ha afavorit la massiva presència de visitants, el bon temps que ha acompanyat, però per contra, l'ampliació del recinte de la Fira del Motor a nous carrers ha repercutit en majors problemes per al trànsit. Afegit a l'horatge que hem tingut, que ha sigut boníssim, pues la gent tenia molta gana d'estar en el carrer. Tant en nombre de visitants a la fira, que jo crec que han batut rècords, com en nombre d'operacions. No vull atrevir-me a dir-vos encara
res, però us puc dir que ha sigut superior a l'any passat i molt bo. Avui entrava en vigor la prohibició de l'ús de telèfons mòbils en centres educatius no universitaris de la Comunitat Valenciana i hem volgut conèixer com han rebut aquesta iniciativa els pares i mares. Loles Tur, presidenta de les coordinadores d'AMPES de Gandia, comentava que s'ha rebut amb normalitat perquè aquesta prohibició ja s'aplicava de manera interna en els centres i ve, sobretot, a reforçar-la. La psicòloga Begoña Giner recalcava que els joves poden passar entre 7 i 8 hores al dia mirant el mòbil, el que redueix el seu nivell d'atenció. Frutas Amador patrocina els esports. L'Assemblea Extraordinària de Socis del Club de Futbol Gandia es va viure el divendres amb al voltant de 60 assistents, més els dirigents del club, els mitjans de comunicació i la presència de 8 jugadors del primer equip que volien saber de primera mà si anava a donar alguna solució. Però res més lluny de la realitat. L'Assemblea només va servir per a demostrar que la confiança en José Manuel Traver és completament inexistent. Ningú li creu completament res, ni socis, ni jugadors, ni cos tècnic, i també per a deixar clar que la possible solució està molt lluny i el marge de temps és molt breu. Tan breu que l'única cosa clara que s'ha tret d'aquesta assemblea és que hi haurà una altra el proper dilluns 3 de juny, just un mes després d'esta última assemblea. Així doncs, amb la imatge col·lectiva d'un gran cabreig, Liberopatri va poder dir que el pressupost d'aquesta temporada està executat en un 50% i que per este motiu la situació està com està. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.